Y el chaquín de Nicolás Reyes. ¿Sí? Mira la valla, mira la valla. Oye, qué guapa, qué guapa. Mira, l'arpa és que és allà de veure amb la... Que dia. A la cama, eh? No. Ei, mira aquí, Maya, Maya, mira aquí. Ui, que guapa, que guapa. Ai. Que guapa, i és suau, eh? Mira, jo te vull dir coses, després ja ho fem. Digue'm coses, com vols que li digui coses, és una cosa. La cosa no és... Ni què, condena? Ni què? Mira, l'arpa ja se'n va. Eh? A que sí? Res, què és tu? Eh? A veure, anem. Ara sí, molt bé. Molt bé, molt bé, xaval. Molt bé, molt bé. I què és tu? A que sí, és que és una guapera. Mira l'altre, mira l'altre. És suavita. És suavita, suavita. Suavita, mira, mi que coleta, mi que coleta. A veure, que et vaig a fer una de... De molt a prop a tu, esa carina que tens tan hermosa. Pues mira que balla, mira que balla la maica. Oi... Pues sí, senyor, tio. No li surt la cara com la té a les fotos, eh? Clar, perquè no té lo tren. No, mira. Li surt la cara gorda i no és perquè les fotografies tenen aquest problema, bueno, les que faig jo. Ei! Què? Què vols dir? Que si no és per a l'altre, corrents. Com ha de passar per el balcó? És de ser diverso. Els gats i els reis són els xarnes. I les dues ties són les de pedigrí. Eh? Eh, Maya? Eh, Maya, que som de pedigrí? Què en diuen a tu, que ets de pedigrí? De pedigrí. I el reggae què? Com que no? Eh? De pedigrí. El reggae és el que demanarà lo tren, lo tramvia i poder fer videollamades amb el Montseny. Per poder trucar-li vos, doncs bé, sí. Molt bé, veus? Veus? Ja ho està demanant. I tu també, que també vols tu això, vaja. Lo tren, lo tramvia i fer videollamades al Montseny. Clar que sí. Ui, perdona. Què és això?